Em sembla recordar que era feliç. Parlo d'uns temps senzills, dels meus 6, 7, 8 anys, la bona edat. Tot natural, tot ric al meu entorn. La petjada dels mals s'esborrava de pressa. Quart entre molts germans, jo era el més fort i l'inventor de jocs i el més aspre també. Regnàvem al jardí, a la galeria, lliures de protecció visible. Només l'enorme Terranova de Farent, en repòs com un lleó de bronze, ens veia fer i desfer en la concòrdia, en la discòrdia. Per què comptat i debatut? Per arribar a concloure que la infantesa ha estat apenes un assaig insabut de pàtria aventurosa? 4 jocs sense sal i dins la boira, remots, incomprobables, projecte inconscient, miratge dels adults, el millor d'una llarga vida? En aquests versos, Joan Oliver ens dibuixa el marc ideal d'una infància de criatura de casa bona de començaments del segle XX. Perquè Joan Oliver i Sallarès havia nascut a Sabadell el 29 de novembre de 1899 en una família de l'alta burgesia del tèxtil. La nissaga tenia arrels, si no gaire antigues, més que respectables. I és que Pere Oliver i Sal, el besavi patern, era un gran terratinent i un dels fundadors de la Caixa d'Estalvis de Sabadell. L'avi matern, Joan Sallarès i Pla, va ser un destacat fabricant de teixits, membre fundador del Banc de Sabadell. Políticament conservador, va ser diputat per Barcelona i president del Foment del Treball Nacional. El pare, Antoni Oliver, advocat i continuador de les activitats econòmiques familiars, es va casar amb Dolors Sallarès i va ser integrista i caporal del sometent. Al petit Joan Oliver, la vida del carrer li resultava llunyana i estranya. Però de tant en tant li arribava l'agitació urbana, com en el cas de la Setmana Tràgica o de l'homenatge que Sabadell va retre a Àngel Guimerà el juliol de 1909. D'altra banda, el noiet inicia el batxillerat als escolapis de la ciutat, on entre els 13 i els 14 anys comença a escriure els primers versos. Acabat el batxillerat, estudia dret a la Universitat de Barcelona, alhora que comença a publicar les primeres col·laboracions a la premsa de Sabadell. Després farà el servei militar a Barcelona, on s'instal·larà el 1926, uns quants anys després de la mort del pare. Serà durant aquesta etapa de joventut quan viatjarà a Itàlia, París i Brussel·les. Abans, però, ja havia descobert a la biblioteca familiar autors com Guimerà, Verdaguer o Maragall. Després arribarien Josep Carner i Joaquim Folguera. També comença a veure el teatre que alguna companyia professional representava a Sabadell, alhora que llegia, com ell mateix diria anys més tard, molt teatre del bo. A 20 anys ja havia llegit Molière, Shakespeare, Ibsen, Calderón, Lope de Vega, Tirso de Molina. També llegia molt teatre francès de l'època. El meu pare estava subscrit a la revista L'Illustration Teatral, que donava les millors estrenes de París. Recordo que m'agradava molt Tristan Bernat, un comediògraf que tenia molt enginy. També els grecs, sobretot Aristòfanes, que llegia en versions franceses. Les primeres obres de Segarra i de Carles Soldevila em van fer molt d'efecte.